L'idea una mica d'aquest any era continuar seguint fent productes relacionats amb el territori, una mica amb les coses de festa major. Si l'any passat vam fer la galeta de la Tura, aquest any era fer una mica més homenatge a la part de les figures de la faràndula. Concretament m'he centrat molt en el gegant d'Olot, una mica a nivell familiar, ja que era un pastisser, que era el meu rebesavi, doncs hem anat a buscar una mica una persona que és molt significativa com és el gegant i hem fet una xocolata amb relleu. La idea també sorgeix una mica lligada amb aquesta línia que portem ja de fa un temps de treballar d'una manera directa, amb una relació molt directa, amb formes d'arts aplicades d'altres tipus. Vull dir, la tradició que hi ha a nivell artístic, de pintura, d'escultura, amb l'escola paisatgística, amb tota una sèrie d'autors que hi han hagut durant uns quants anys, doncs sí que han marcat una línia que ha sigut nova arreu del país. Doncs ja portem ara un temps treballant amb diferents escultors, ja no només amb en Miquel Alari, amb qui treballo conjuntament i molt sovint, sinó que en aquest cas doncs, he tingut l'oportunitat de poder treballar amb el Lúcido Petrillo, que és doctor en Belles Arts i escultor, i llavors és un noi d'origen italià que viu aquí a la comarca des de fa aproximadament mig any, i doncs amb ell hem fet una mica aquest treball, no? Com una petita medalla amb un bas relleu, i és una mica una xocolata doncs, que es veu això, la figura del gegant, amb ben bé el detall, amb tot el seu perfil, una mica com observa dos volcans de la ciutat d'Olot que de moment fumegen, no? Com si algú s'estigués coguent una mica. Aquesta xocolata hem aprofitat, és una xocolata especial, no és la xocolata comuna que gastem sempre. Nosaltres treballem amb una xocolata mitja amarga del 54% o del 64% o del 70%, sinó que és una xocolata que és un 74%, és únicament d'origen, és 100% Ghana, és xocolata del país de Ghana, i llavors és un tipus de xocolata que és molt més melosa, que es desfà molt més, que és molt més líquida en aquest sentit, i molt més rebaixada de la part del que seria una mica el sucre. És molt més melosa a la boca i molt més passadora. Si la gent s'espavila a encarregar-los i venir-los a buscar una mica, sí, però l'objectiu és que hi hagi xocolata per tothom. És per encàrrec o ben bé, si venen a la botiga també ho trobaran. Vull dir, si encarregues, tu garanteixes que hi pugui ser-hi. Si no, no hi haurà cap problema perquè nosaltres anirem fent xocolata durant tots aquests dies, bé sigui aquesta xocolata de bas relleu amb la figura del gegant, o bé siguin xocolates que hem fet una mica com més serigrafiat, així rajat i dibuixat a mà, doncs tant els cabassuts, com els gegants, com els cavallets, i que anem a buscar una mica el contrast, no? entre dos colors, de la xocolata, bé sigui la blanca, bé sigui la llet, bé sigui la negra, i donar-li una mica aquest toc de profunditat. O sigui, la gent es llepa els dits, no?, amb aquesta xocolata? Com sempre, la gent aquí sempre es llepa els dits. Sempre anem mirant de fer coses, mirant d'estar al servei del client i anant a buscar petites cosetes doncs, que puguin gaudir o que puguin donar-hi una mica de toc diferent. De la mateixa manera, ja tots els matins obrirem, a primera del matí a les 5 del matí per servir croissants calents i begudes fredes, de la mateixa manera que estarem també a la tancada d'ànecs fent la xocolata desfeta amb coques, de la mateixa manera que també estarem a la marxa de torxes el 10 de setembre conjuntament amb l'Òmnium Cultural, que farem una xocolatada molt i molt grossa per 700, per 1.000 persones, per poder servir, poder fer un pas més cap a la llibertat d'aquest poble.